Hola de nou a tots i totes. En el darrer vídeo vam estar aprenent a llegir i a tocar la part A de la diana, que començava aquí amb la introducció i feia dos repeticions, amb un final 1 i un final número 2. Ara toca començar a llegir la part B, que també té dos repeticions. La part B comença aquí on vam marcar la lletra B i també té un final 1, que seria este compàs d'aquí, i un final 2 que el tenim aquí baix. La primera característica de la part B és que hi ha un canvi de compàs, és a dir, la part A estava en compàs de 2 temps, de 2x4, com veieu al principi de la partitura, i en canvi a la part B hi ha un compàs de 3x4, és a dir, que el ritme de la música ja no serà de 1, 2, 1, 2, sinó 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. De la mateixa manera que vam fer amb la part A, primer farem una lectura del ritme, de les notes musicals, després farem una lectura melòdica cantant el nom de les notes musicals i per últim la tocarem amb la flauta. La part B comença aquí, però per a després poder enllaçar-la correctament el que farem serà llegir des del final número 2 de la part A, que era ti, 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 ta. I ahí començaria la part B, pròpiament dita. Comencem. Ti, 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 ta. Ta, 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 ta. Ti, ti, ta. Ti, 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 ta. Ti, ti, ta. Ti, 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 Joan, ta. Ta, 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 ti, ti, ta. Ti, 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 ta, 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 ta. I ara començaríem de nou perquè hi ha repetició. Ta, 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 ti, ti, ta. Ti, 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 ta, ti, ti, ta. Ti, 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 Joan, ta. Ta, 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 ti, ti, ta. Ti, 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 ta, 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 ta. Molt bé, i ahí tindríem llegida la part B. Ara farem la lectura melòdica, començant per el final 2 de la part A. Si, la, sol, fa, mi, sol, sol, la, si, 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 do, si, la, sol. Sol, la, si, la, sol, fa. Fa, sol, la, sol. Sol, sol, la, si, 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 do, si, la, sol. Sol, la, si, la, sol, fa, mi. Sol, sol, mi. Sol, sol, la, si, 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 do, si, la, sol. Sol, la, si, la, sol, fa. Fa, sol, la, sol. Sol, sol, la, si, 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 do, si, la, sol. Sol, la, si, la, sol, fa, mi, sol, sol, mi.